Fa 8 anys, des d'Iniciativa Verds i des d'Esquerra Unida enteníem que calien canvis en aquesta ciutat. I crec que, modestament, però amb perseverança i amb insistència, modestament, però cada cop amb una mica més de força, aquests canvis els hem liderat. Guerra ha deixat d'estar monocolor, i no ho és perquè hi ha experiències com el Banc d'Aliments, com l'Autonomat, com un desplegament de la llei de dependència que fa que Girona sigui referència. No ho és perquè avui la xarxa de centres cívics és una xarxa que interactua amb la ciutat. No ho és perquè avui Girona lidera entre les capitals en la recollida de reciclatge, o Girona és l'única ciutat que es planteja la reducció d'emissions de CO2. No ho és perquè avui l'educació és una eina de vertebració, hi ha finançament de les activitats extraescolars, hi ha una central de compres per productes ecològics perquè els nens mengin sa. Girona ha canviat. I ha canviat perquè nosaltres hem anat guanyant pes. I ha canviat perquè vam aconseguir que els canvis que calien a Girona comencessin a ser realitat fa ara 8 anys. Que no tot ha pogut ser com els canvis que Girona necessitava. I nosaltres entenem que en un context com l'actual, on cal equitat, inclusió social, proximitat, sostenibilitat, ciutats que encarin els reptes de futur, on a Girona més ens juguem com arriba el tren d'alta velocitat, però com s'implementen les rodalies, quin és el diàleg amb les entitats veïnals, com aconseguim que hi hagi cohesió social. El que necessitem és girar més cap a l'esquerra. Des d'Iniciativa Verds i Esquerra Unida som conscients que arreu hi ha ganes de canvi i que aquests canvis no els podran liderar lamentablement els socialistes en general, perquè els socialistes el que expressaran és el anar tirant. Però per altra banda ja comencem a saber què representen canvis que giren cap a la dreta o que lidera Convergència i Unió, anar insistint sobre la necessitat de les retallades per acabar retallant i per acabar imposant la lògica privada per davant de l'interès públic. Ja ho sabem. En pocs mesos, en poques setmanes, ja ho sabem. Per això entenem que en aquestes eleccions, a Girona, aquest canvi, com ningú el pot expressar, Iniciativa Verds Esquerra Unida i ara s'ha dit la paraula en Joan Oloriz, perquè, mireu, la nostra coalició per l'encarcelament d'en Joan expressa ganes de canvi i experiència de govern. Expressa la necessitat de renovar la ciutat, però a la vegada, des del bagatge de la feina feta i de la feina molt ben feta, podem dir que això, a les properes municipals, a la ciutat de Girona, la feina molt ben feta, l'haver canviat polítiques, però a la vegada la necessitat de canviar i de canviar per millorar, de canviar per girar cap a polítiques amb més sensibilitat social i amb més perspectiva ambiental, només ho representa en Joan Oloriz i Iniciativa Verds Esquerra Unida. En Joan Oloriz és una persona que porta molts anys militant, i amb una militància a vegades més discreta. Els darrers anys, des de l'encarcelament de la llista, desenvolupant tasques de govern i a més combinant-ho això amb la seva tasca docent, que no ha abandonat i que no ha deixat, cosa que el fa, permeteu-me, una persona singular i sobretot un candidat, en aquest cas que continua, en aquest cas a peu, no de carrer, sinó d'institut, però que a més ho combina això amb la feina i amb la feina molt feta de l'Ajuntament de Girona. Que a Girona es necessita un canvi que vagi encara més cap a l'esquerra, amb més sensibilitat social, amb perspectiva ambiental per descomptat. Que encari la situació d'avui sabent quins seran els problemes de futur, i això vol dir més medi ambient i més renovables a les nostres mans. I està a les nostres mans perquè a poques ciutats com a Girona es combina l'experiència de la feina molt ben feta amb l'expressió de la voluntat de canvi. I això coincidint amb una coalició, la d'Iniciativa Verds i Esquerra Unida, i amb una candidatura, en aquest cas, encapçalada per en Joan Oloriz.